El temporal marítim ha continuat avui matí. Molt important, aquestes són imatges des de la Mesquida de Maó, amb ones que arribaven a superar encara els 3 metres d'altura i vent que encara bufen cops de més de 75 km per hora a punts de l'est de l'illa de Menorca. De moment, la temperatura no baixa, és suau, entorn a 16 graus ara mateix a molts indrets de Menorca. I cap a la banda del migjorn de Mallorca, en aquest cas és la platja d'Estrenc, amb aquest cel molt enterbolit, pols en suspensió avui a primera hora i temperatures encara ben suau, entre 16 i 17 graus. Avui ha començat a bufar una micona d'embat, de vent de llebeig en aquest punt de Mallorca, un temps però a la mà molt més tranquil que cap a la zona del nord. Bon dia, i se tracta un altre canvi de temps. A partir ja de nit començaran a baixar molt les temperatures i, a més, demà amb possibilitat de ruixades, especialment a Mallorca. Tot d'una ho veurem. Començam ara fent un repàs a les temperatures mínimes. Avui han quedat molt i molt suaus, especialment a punts del nord de l'arxipèlag. En aquest punt, per exemple, a Menorca, no han baixat dels 14 graus, Ciutadella, Es Mercadal, Maó, amb 14 graus de mínima. També 14 la mínima, fixeu-vos, d'Alcúdia, 13 també molt suau a la zona de Cala Ratjada, 11 de Manacor, 10, per exemple, a Vall de Mossa, Palma, una mínima entorn a 12 graus, i també a Eivissa i a Formentera, temperatures, per exemple, en aquests 9 graus a Sant Joan, 13 d'Eivissa Vila, o 14, la mínima que han tingut a Sant Francesc. Tot això avui, amb un ambient de cel enterbolit, encara molt de vent cap a la zona nord i amb un temporal marítim bastant important. Ho veiem tot això en format fotografies, les vostres fotografies que ens heu fet arribar a l'adreça del correu electrònic. Imatge des de Sant Joan avui matí, amb aquesta pols en suspensió, aquest cel enterbolit, que encara tenim avui en molts punts de l'arxipèlag. Aquesta fotografia d'avui matí des de Cala Comtessa, que el veiem amb la mà com un mirall, també dins la badia de Palma. Veiem una situació bastant tranquil·la. Però en aquesta altra, des del Parc Natural de Llevant, veiem la mà ben, ben moguda. De fet, ha de continuar així encara aquestes pròximes hores a bona part de l'arxipèlag, especialment el canal de Menorca i el nord d'aquesta illa. Ara obrim una finestra per veure com tenim la situació. Han crescut els núvols en la convergència de vents a punts de Mallorca i fins i tot han tingut petits ruixats, petites brusquetes. Fixeu-vos, és la càmera en directe ara mateix des del Puig de Randa, ambient de cel ben ennigulat, amb 14 graus de temperatura, el vent és de tramuntana amb un 77% d'humitat. Anem a un altre punt de Mallorca. En aquest cas és la càmera ara de Santa Ponça. Contrast aquí, el cel totalment destapat, 21 graus, ha pujat bastant la temperatura en aquest punt avui de Mallorca i bufa el vent de llebeig. D'aquesta càmera en directe de Santa Ponça cap a Menorca, Ciutadella, cel enterbolit, 16 graus de temperatura, bufa la tramuntana que arriba encara als 60 km per hora. I cap a les Pitiuses, de moment una situació de cel pràcticament destapat ja a les Pitiuses. Aquesta és la càmera ara de la Sabina, ha calmat el vent, bufa molt fluixet de gregal, 18 graus de temperatura i com veus el cel està pràcticament destapat. I cap a l'interior de l'illa d'Eivissa, en aquest cas es fa el trobat també el cel destapat, 18 graus i vent de xaloc. Aquestes temperatures tan suaus que tenim en aquesta hora, demà serà història. Arriba aire fred a partir ja de nit a la zona de l'arxipèlag i farà davallar molt la temperatura. De moment ens fixam en les imatges del satèl·lit Meteosat. Com veus, el cel està pràcticament destapat arreu, pràcticament arreu de les illes, i comença a arribar aquest aire fred cap a la zona del Cantàbric i deixa algunes precipitacions en aquest punt. Aquest aire fred ha d'anar entrant cap a la península i també a partir d'aquesta pròxima matinada a la zona de l'arxipèlag. De moment, el mapa d'isòveres previst per demà migdia ens mostra encara una entrada, com veus, d'entrada de nord, amb aquestes isòveres una altra vegada ben juntes, i aquest aire fred, embossament d'aire fred en altura, que demà se situarà en aquest sector de la Mediterrània. Dos mapes per mostrar-vos l'anomalia de temperatures que tindrem demà i com després la temperatura tornarà a pujar. Demà entrarem una altra vegada a l'hivern de ple. Fixeu-vos, l'anomalia de temperatura que tindrem a damunt l'arxipèlag, entorn a 6-7 graus per davall del que és habitual per l'època de l'any. Aquest és un mapa de previsió per demà. Aquests valors tan blaus, aquests colors tan blaus, signifiquen temperatures per davall, entorn a 6 graus per davall del que és habitual. Fixeu-vos, se gira la truita a partir de diumenge. Diumenge la situació que envia, tornem a tenir una altra vegada damunt les illes aquests colors tan càlids. De fet, diumenge tornen a pujar les temperatures i ja tornarem una altra vegada a la primavera de ple.
Bé, tot això, el format mapes, de moment avui cap vespre, el cel estarà pràcticament destapat a les Pitiuses, només qualque nigulat, nigus un poquet més espessos cap a l'interior de l'illa de Mallorca, la resta cel destapat, també a Menorca, molta tranquil·litat, de moment avui cap vespre. En l'entrada encara, però, de vent de tramuntana, això farà que en aquest sector de l'arxipèlag encara hi hagi forta maror amb ones en torn a 2,5 metres. Perquè fa demà, canvi, però, en la previsió, en la situació meteorològica, demà ja des de primeres hores, aquest cel bastant tapat a les Pitiuses, amb possibilitat de qualque ruixada. En conjunt feble i vice a Formentera no es faran grans precipitacions, però sí ambient bastant tapat, bastant carregat, el manco fins a primeres hores del cap vespre. A partir de llavors ja moltes clarianes, baixada de temperatures, amb aquestes màximes fixadors molt i molt curtes, pràcticament les mínimes que teníem avui, 13 de Vila o 14, la mínima, la màxima que esperam demà a la Sabina. Cel bastant ennigulat demà també a les illes, estones, cel gris, amb possibilitat de precipitacions també acompanyades de tempesta. Aquestes plogudes es podran produir en format ruixats fins a finals del cap vespre a punts de Mallorca, també en qualque clariana. La cota de neu baixa, això farà que les precipitacions que caiguin a la Serra de Tramuntana seran en forma de neu en torn als 1.200 metres. També per demà a la zona de Menorca, cel tapat, atenció també a la Tramuntana perquè ha de bufar amb molta força i possibilitat de qualque ploguda. No pensant que hi plogui massa demà a Menorca, però sí que podran tenir qualque ruixada lleu. I la temperatura, això sí, en clara baixada. Demà se'n mouran ben poc, oscilaran les mínimes i les màximes. 10, per exemple, la mínima que esperam a Ciutadella, com a molt 11, 12, com a molt la temperatura màxima demà a Menorca. La situació a la mà, complicada un dia més, amb aquesta entrada de component nord, amb cops de força 5, 7 fins i tot en aquest sector de les illes. També entrarà el mestral a primeres hores a punts d'Eivissa i Formentera, amb vàries en cops de força 5 en aquests sectors, a tot el sector del ponent i també nord de les illes, àrees de marejassa amb ones que encara podran superar els 4 metres d'altura. I pel que fa a l'avanç de previsió, baixada de temperatures, demà entrant, per tant, a l'hivern de ple, però és que a partir de llavors tornaran a pujar els termòmetres. Per dissabte puja la temperatura, encara amb vent que bufarà de mestral a primeres hores intens, restes de nígols cap a l'àrea de Menorca, però ja sense precipitacions. Diumenge, un dia molt més tranquil, amb intervals de nígols alts, sent un poquet enterbolit, però en recuperació de la temperatura de cada dia més, i començarem aquesta setmana que ve amb la situació molt tranquil·la, només nígols alts i termòmetres per amunt. Demà, però, recordeu, temperatures molt baixes, entrem una altra vegada a l'hivern amb precipitacions en forma de ruixats, especialment a Mallorca. Bon dia.